avui és un bon dia per Olot, per l'Olot i per a la gent que ens agrada el futbol. Tenim vestidors nous i un emocionant partit de futbol, que esperem que vagi bé. Jo no seria honest si en aquest Parlament, en el que a més vull agrair la presència de tots vostès, de les persones i entitats que hi ha aquí presents, i en especial amb el president de la Federació Catalana de Futbol, senyor Andreu Subies, per el seu suport que està donant avui a l'Olot i per el seu compromís de gestionar fons de la Federació Espanyola de Futbol perquè en el cas que existeixin, en el cas que sigui possible, arribin aquí a l'estadi municipal. Com deia, no seria honest si no acompanyés les felicitacions i els agraïments d'un respectuós prec, una respectuosa sol·licitud. A Olot, les instal·lacions dedicades al futbol fa temps que han quedat contundentment enrere. Aquest estadi té ja quasi 60 anys. Fa 59 anys, un mes de setembre, una junta directiva en la que hi havia el meu pare va inaugurar aquest camp. I això es va fer amb uns mitjans molt precaris, amb els mitjans dels anys 56-57. Si vostès es passegen per darrere el camp i veuen les seves parets exteriors o es passegen per la grada, és evident l'estat de la instal·lació. És una instal·lació que pateix, una instal·lació que es va fer amb mitjans precaris i que està arribant als seus últims anys de vida. Per tant, m'agradaria que aquesta fos una primera pedra del que pot ser una total remodelació d'aquest estadi. Per tant, senyors de la Diputació, senyors de la Federació Catalana de Futbol, senyors de la Generalitat, els demano el seu suport per l'Ajuntament d'Olot, per l'alcalde d'Olot, per la seva voluntat de tirar endavant una remodelació d'aquest estadi. Bé, les primeres paraules no poden ser d'altra cosa que no sigui de felicitació. Veure com a través d'una convocatòria com és el Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat de Catalunya, un municipi més del país, doncs avança a l'hora de posar al dia els seus equipaments, les seves infraestructures, és quelcom que acaba assolint els objectius pel qual se'l va crear. En aquest sentit, hem de poder també donar les gràcies a la Diputació de Girona, avui representada pel seu diputat d'Esports, en què també fa unes aportacions significatives en aquest pla i, per tant, estem al davant del que podem considerar un exemple de cooperació institucional entre les diferents institucions que composen el país, doncs, per col·laborar, ajudar els ajuntaments de Catalunya per tal que millorin les seves infraestructures. Millorar les seves infraestructures, els seus equipaments, com avui n'és el cas, claríssimament vol dir millorar la qualitat de vida de la gent que en viuen en aquests pobles i en aquestes ciutats, en aquestes ciutats del país. Veure avui uns vestuaris com els que avui posarem en funcionament, rehabilitats, adequats, diguem, a normativa, amb totes les condicions necessàries perquè el projecte de l'Olot segueixi endavant, és sempre un motiu de satisfacció i evidencia una qüestió molt elemental, i és que avui l'esport és un projecte, és un apartat, diguem, de l'acció de govern dels pobles i ciutats de Catalunya indispensable. Esteu tirant endavant un projecte que il·lusiona la ciutat, que fa feliç a molts olotins i que més enllà d'un projecte esportiu és un projecte social que ens fa viure com a ciutat, ens fa ser més feliços com a ciutat. I amigues i amics que avui heu volgut venir aquí. Les meves paraules en primer lloc són d'agraïment a tothom que d'alguna manera ens ha fet possible de que estiguem avui doncs inaugurant aquests vestidors, que ens ha costat molt, que ha estat això que dèiem abans, que deia abans en Marc, no? La compenetració, la manera de la col·laboració entre diverses administracions, doncs que hem pogut començar el que ha de ser un projecte definitiu de remodelació de l'estadi. Jo, com a soci de la Unió Esportiva Olot, em penso que en Joan em diu que sóc el soci 132, subscric fil per randa el discurs que ha fet el president, el subscric absolutament. Penso que necessitem, més enllà d'en aquests moments doncs, haver posat en marxa doncs, aquests nous vestidors, això ha de ser la primera pedra de tota una remodelació d'aquest estadi, que es necessita i que a més forma part, la remodelació de l'estadi, forma part d'un projecte il·lusionant, d'un projecte important per la ciutat, que és el que estan defensant i estan treballant i estan tirant endavant doncs, la gent de la Junta de la Unió Esportiva Olot i el seu president. El fet de portar l'equip el més amunt possible, això representa prestigi per la nostra ciutat, això representa felicitat per molts i molts olotins que cada 15 dies doncs, venen a l'estadi, més de 1.500 persones habitualment doncs, estan a l'estadi, persones que s'ho passen bé, que són felices, i això doncs, realment és una necessitat de la població en un moment en què altres dificultats ens ho fan passant-ho més malament. No podem oblidar que, a més
haver de millorar l'estadi de l'Unió Esportiva Olot, que és una necessitat, que és un objectiu. Hem de continuar potenciant el tema del futbol base. Realment, les instal·lacions de futbol base, jo també he subscrit que no estan al nivell que es mereixerien, doncs, els nostres clubs esportius, i hem de continuar-hi treballant. A Càritas acollim i acompanyem persones. Fem companyia a persones grans que pateixen solitud. Necessitem la teva ajuda per fer-ho possible. Fes-te'n soci. Truca al 972 27 28 40.